Bon dia a totes i a tots i moltes gràcies per vindre a esta roda de premsa que des de Compromís volem llançar per a emmarcar la nostra posició al voltant no sols de la zona de baixes emissions, sinó de com ha augmentat la contaminació en la ciutat de València per culpa única i exclusivament de les polítiques de María José Català. Quan plantejàvem com fer aquesta roda de premsa, el primer que parlàvem era que havíem d'observar el punt de partida en el que estem. Quina és la situació que té València ara amb la contaminació. I la realitat són xifres que ens dona tant la Universitat Politècnica com alguns índexs que ens marca l'Organització Mundial de la Salut. I des que Català governa, en la ciutat de València hi ha 150.000 desplaçaments diaris més al dia. Però és que, a més, quan observem els picos de percentatge de desplaçament que tenim en cotxe, passen al 5 i fins i tot al 12% d'augment en el centre de la ciutat de València. I això també ha provocat que en els punts de mesura de qualitat de l'aire que tenim en la ciutat de València, en més del 90%, es superen els límits que estan marcats per la OMS per tal d'acreditar que tenim una bona qualitat de l'aire, per tal d'acreditar que la salut de les persones en la ciutat de València està sent preservada per part del seu govern. Aquestes xifres són les xifres a les que han arribat les polítiques de María José Català. I nosaltres volíem fer aquest punt de partida per explicar per què des de Compromís el nostre plantejament de negociar, parlar, dialogar sobre una zona de baixes emissions no es poden fer única i exclusivament circunscrits a la zona de baixes emissions, perquè és una part més del que està passant en la ciutat de València. Ja sabeu que des de Compromís sempre hem parlat que és imprescindible baixar la contaminació, és imprescindible millorar la salut de totes les persones i això se fa en moltes eines que María José Català no sols no està utilitzant, sinó que està anant en contradirecció d'aquelles. Per tant, per a nosaltres era indispensable, per assentar-nos a parlar en ella, veure una senyal de bona intenció a l'hora de negociar amb nosaltres, perquè estàvem entenent quin era el problema que havien de treballar en la ciutat. Amb tota aquesta situació tenim dos elements claus que estan passant. Uno, María José Català és una alcaldessa totalment dèbil, que no és capaç de negociar una zona de baixes emissions pactada dins del seu govern i exercir la seva responsabilitat. De fet, ha fet una proposta que estava totalment subjugada a Vox i a última hora s'ha demostrat una vegada més la seva debilitat i la seva incapacitat d'arribar a acords per a fer que la ciutat millori. I quan Català s'ha vist arraconada, el que ha fet és dir que volia negociar amb nosaltres. Evidentment, nosaltres, en pro d'aquesta negociació, d'arribar a acords, demanàrem una senyal de que sí que tenien aquesta voluntat. I el que Català ha fet és el silenci absolut i el vot en contra sense donar ni una sola explicació. A mi m'aneu a perdonar, però jo, quan tinc una posició negociadora, quan vull dialogar amb algú, quan vull arribar a acords, el primer que faig és obrir una via de diàleg i no dedicar-te a insultar públicament les posicions que per a nosaltres són les que haurien de defensar un govern que es vol cuidar d'aquesta ciutat. I per a colmo, amb tot aquest posicionament que està tenint la senyora Català, està exposant també a que la ciutat no sols perda en salut, sinó que perda econòmicament. Estem parlant d'un govern que va perdre fins a 155,6 milions d'euros de fons europeus que s'havien aconseguit per a que la ciutat millorara i que ella va tirar al fem per la seva incapacitat, perquè no té cap intenció de millorar València. Ja sabeu que per a nosaltres València, per a la senyora Català, és el seu trampolí polític i no la responsabilitat de govern que hauria d'estar exercint. I amb això tornem al punt de partida. Català està fent una proposta d'un model totalment classista, on està destruint de manera premeditada el transport públic en aquesta ciutat, on està impedint que les persones que necessiten el transport públic se puguen traslladar en ell i el que està fent és fomentar que aquells que tenen unes rendes molt més elevades que poden canviar de vehicle puguen continuar transitant de manera lliure per la ciutat de València. I nosaltres ahí no anem a estar. Hem de tindre molt clar, Català ha generat aquest problema. Si haguera continuat en les polítiques que Compromís marcaren, no estaríem en aquesta situació. Si haguera avançat cap a les peatonalitzacions, si haguera avançat cap a la pacificació del trànsit, ara tindríem uns nivells de contaminació molt més baixos i, per tant, podríem estar parlant d'una zona de baixes emissions que no ataque directament a la classe treballadora que no pot comprar-se un cotxe la setmana que ve.
I en això volíem fer un marc molt clar, i és la comparativa entre les polítiques que plantegem des de Compromís i les polítiques que planteja el Partit Popular. Davant de la nostra proposta de pacificació i de peatonalització per a fer la ciutat més amable, ells han anat directes a reobrir el trànsit en Colón i a no tancar el túnel de Pérez Galdós, per exemple, o a fer que el Boulevard García Lorca, que podria ser un corredor verd més i a més molt emblemàtic de la nostra ciutat, siga una autopista urbana que està en aquest marc en el que la senyora Català està avançant. I dic més, sabeu que Compromís ha sigut l'única força que s'ha posicionat completament en contra a l'ampliació del port per això, perquè genera uns nivells de contaminació que són insostenibles per a la ciutat. I en canvi, a Maria José Català l'hem vista impulsar aquest model de ciutat. Ella el que vol és una ciutat més grisa i nosaltres el que apostem és per una ciutat que siga més respectuosa amb totes les persones. I aquí me vaig a parar i li vaig a donar la paraula a Giuseppe, que completarà la moció que presentarem per anar avançant en aquesta línia. Mireu, el transport públic no és que no hagi millorat, és que està està en una situació d'enfonsament absolut. La gent no pot confiar en que el metro arribarà a hora. La gent ja no pot viatjar de manera gratuïta en el transport públic. La gent no pot arribar en rodalies a la ciutat de València. I la senyora Català això li dona igual. Li dona igual perquè només que li interessa aquest model a la gent que se pot comprar un cotxe elèctric pugui passejar-se per la ciutat lliurement i fer en ella el que li doni la gana. I aquest és un tema fonamental del que hauríem d'estar tenint un debat central en València. I en canvi estem veient com les lluites internes entre Vox i el Partit Popular ens estan conduint a una ciutat en la que cada dia estarem més malaltes. Per això presentem aquesta moció que entenem que millora la situació, la salut de tota la ciutat, que baixa la contaminació en tota la ciutat i que ens permetria tindre un debat al voltant de la zona de baixes emissions que no siga punitiu contra les persones que no tenen capacitat econòmica i que fora respectuós, sobretot, a les persones més vulnerables d'aquesta ciutat, que és per a lo que ha d'estar l'Ajuntament de València. Li dono la paraula a Josep. Molt bé, gràcies, Papi. Com hem explicat, la situació actual és el resultat d'una política irresponsable que ha incrementat el trànsit i les emissions, com acabem de dir. En Compromís, com sabeu, no ens quedem a més en la denúncia, perquè hem governat 8 anys i sabem el que és bo per València i la seva gent. Tots els fets d'aquests 8 anys ens avalen. I per això, a proper ple, portem propostes concretes per a revertir aquesta tendència i garantir la zona de baixes emissions que siga justa, efectiva i socialment equilibrada. La nostra moció que portem al ple presenta una bateria de mesures amb un objectiu claríssim, que ha de reduir el trànsit, que ha de millorar el transport públic i s'ha de recuperar espai per a les persones, perquè a més, en això, València i la seva gent tornarà a respirar un aire lliure. I vos passe a desgranar les propostes que portem en aquesta moció perquè defineix un poc quin és el nostre model de ciutat. El primer, s'ha de recuperar la mobilitat sostenible al centre. De fet, demanem reintroduir abans del final de l'any el doble carril bus taxi al carrer Colón. S'ha demostrat que aquesta mesura regressiva no ha funcionat. I a més, s'ha de pacificar el trànsit al centre i eliminar el col·lapse actual, que les dades ho demostren i la gent ho pateix dia rere dia. En aquesta mesura començaria a funcionar millor l'MT. El mateix diagnòstic del pla director diu que van més espais i línies que tenim al centre. La segona, també abans del final de l'any, tancar el túnel de Pérez Galdós. Se pot fer, perquè hi ha tècnics magnífics en la regidoria de mobilitat que són capaços de fer-ho i redissenyar els accessos posant, per exemple, una barrera. I després treballar per a tancar-lo i perquè siga un espai verd. Un espai verd amable i no un atractor de trànsit, aquesta autopista urbana que ara mateix és i serà després de l'obra en la qual a més ens hem gastat 23 milions d'euros, que ja s'ha dit, no? Volem que se recuperen les zones d'aparcament que estan paralitzades en els barris de València. La gent dels barris està demanant. El Cabanyal, Benimaclet, Sant Josep, Arrancapins i a més redefinir
com la zona que s'ha fet l'única, i a més arrastrats per la pressió popular de la petxina, però s'ha de fer en condicions, s'ha de fer zona verda, s'ha de destinar un mínim de 55% de places que siguin verdes i un màxim de zones blaves un 10%, perquè si són de residents, són de residents. El que ha fet no l'híbrid i l'engendre que ha fet el PP. I a Xina se reduiria també l'ús del cotxe, perquè si tenim zones de residents, se redueix l'ús del cotxe en els desplaçaments perquè és més difícil aparcar i aleshores la gent se moviria millor. Veurem que tots aquests projectes que ha paralitzat se recomencen a activar per tindre més espai públic i més zones verdes. Més zones verdes i més espai públic en garantissa reducció del trànsit i reducció de les emissions i de la contaminació. Per exemple, té paralitzat la renaturalització dels carrers de Xat i Beguillet de Castro, de l'Avinguda del Port, de l'Albereda, de Cardenal Belloc, Ausiàs Marc i el Corredor Verd. El que volem és que se recomence i se reposen en marxa una altra vegada, perquè això és garantia que tenim més espai per les persones i reduïm el trànsit. I això és la base de reduir la contaminació i les emissions. S'ha de reforçar el transport públic. Volem una millor MT, volem millor metro i volem millor rodalies. I per això nosaltres el que proposem, que el que és, diguem, competència directa, que és de l'Ajuntament de València, l'MT, doncs s'injecten més recursos per tindre més conductors i millores línies i més autobusos. I a més s'exigisca a les administracions, a Amazon, que és el que verdaderament seguirà manant en el PP, com sabem, movent els fils, que millora el metro. I a Rodalies s'exigisca les inversions, perquè així tindrem un millor transport públic com a alternativa al vehicle privat. I així fem una situació en la qual no s'ha de tindre aquesta dependència del cotxe que se té ara mateix, perquè si no funciona el transport públic la gent s'ha de moure, d'anar a treballar i utilitzar el cotxe privat. Volem l'aturada de les obres del Port de València. I per què ho diguem? Primer, perquè és una agressió al Saler i a les platges del sud. Però és que a més hi ha un focus de contaminació i d'emissions molt gran. I això es perjudica els nivells de qualitat de l'aire i de contaminació a la ciutat de València. Si incrementem el trànsit de vaixells i a més de camions que van a l'Avinguda del Port, que van al port, què tindrem? Tindrem més contaminació i aleshores serà encara més difícil complir els límits que es marca la directiva europea i que es marca una possible zona de baixes emissions. I finalment, dues coses importants. Per millorar el transport públic, una de les coses que s'ha de fer és que el metrobús ha de funcionar millor. És veritat que s'ha fet un xicotet esforç per millorar el servei, però si els autobusos, metrobús, estan paralitzats en el trànsit i no tenen un carril bus-vao, com tenim en l'OV21, no podran donar aquest servei de qualitat. I tot el món ho diu. Tenen autobusos, però estan bloquejats en el trànsit, en el parc tecnològic, en el polígon industrial, tot arreu. I aleshores volem la creació d'aquests carrils vaus en les tres grans autovies i autopistes d'accés a la ciutat, la V31, la 3 i la V35. I finalment, després de totes aquestes mesures en les quals s'ha de treballar per part del govern, en aquest cas, i si no ho fa, òbviament ho farem nosaltres en el 2027, podem tindre una zona de baixes emissions que siga, la més adequada per a la ciutat, que no castiga les persones, perquè ja s'ha reduït el trànsit perquè les alternatives han funcionat. I aquesta és la proposta que portem al ple i faria bé, la senyora Català, a deixar d'anar al costat de Vox i de vindre al costat d'aquest consens de la capital verda europea per a poder tindre finalment una ciutat de València que tinga millors serveis, més eficient, millor mobilitat i millor qualitat de l'aire. I això són les propostes que portem. És un model integral, com dèiem ara, un model integral de mobilitat que en compte de posar sol càmeres i etiquetes, el que fem és una aposta per transformar la ciutat, fer-la més verda, més saludable i més amable per a tothom. I el missatge clar, si se recuperen aquestes mesures, València pot complir els objectius d'emissions i podrà ser aquesta capital verda que nosaltres treballarem en 8 anys, que ha donat tants bons resultats i que fa de manera que el 2030, però començant a complir ara, tinguem les emissions baixes que ens requereix la nova directiva europea. En definitiva, estem davant d'una situació en què el govern de Català i Vox ens ha portat a València a una situació completament límit. Estan intentant proposar-nos un debat
al voltant d'una zona de baixes emissions que és clarament improvisada, que és irresponsable i que és molt injusta per a les persones que més ho necessiten, i damunt d'un debat en el que està dipositat la responsabilitat en la resta, quan ella és l'única responsable de que aquesta ciutat vagi a perdre 155,6 milions d'euros. Ho reitere perquè és pràcticament el 10% del pressupost de l'Ajuntament de València, i això sense comptar el que pot passar en el futur per no estar inclosa dins de les polítiques europees que són de consens. I amb això acabe. La senyora Català estava dins d'un consens abans de l'any 2023 en el que estàvem avançant cap a unes polítiques europees. Eren les polítiques de compromís en les que ella se va sumar i va donar suport a que València fos una ciutat Mission 2030, a que València fos la capital verda europea, a que València fos una ciutat millor. I ha abandonat el camí del consens, que ja no és ni tan sols que siga de compromís. I amb això també. Ens està intentant proposar un debat completament trampós. Ella diu, això sol és una ordenança. Ho lamentem molt. Senyora Català, això no és sol és una ordenança. Això és com si el seu edifici s'estiguera caiguent perquè l'estructura no pot sostenir-se i ella ens estiguera proposant un acord a veure de quin color posem les finestres de la nostra casa. Volem canviar l'estructura, volem que l'estructura estigui reforçada i volem que això doni resposta a lo que la gent necessita. Ella és l'única responsable de que la casa estigui caiguent-se i li ha de posar solucions. Per la nostra banda, respecte a aquest tema, com us hem contat la nostra proposta, no sabem si n'hi ha preguntes d'algun tipus. Espera, Víctor. Víctor, aguanta. Aguanta. Un exemple que està patint la gent tots els dies, us ho posaré. Havia sonat algo en la sala virtual, potser? Sí, pero... Claudio, ¿sabemos cuándo? Sí, sabem quan conclou el termini de negociació de les noves emissions, si la no per perdura. A veure, la senyora Català ja sap que arriba tard. De fet, ara ha inclòs un nou element en el debat, que és que ella anirà a la justícia. Pues que se vaya con cuidado perquè quan vaig a la justícia igual és escaldada allí. Els terminis ells tenien molt clars. Al finalitzar este any, la zona de baixes emissions havia d'estar en marxa. De fet, tenim València plena de cartells canviant-se perquè s'està implantant, en teoria, la zona de baixes emissions. Està fora de termini. Està arribant tard. Ha tingut 3 anys per a negociar i dialogar, com diu que vol fer ara, i s'ha passat 3 anys només que mirant a les propostes que li feia Vox. I ara, que té un problema seriós, està dient que vol vindre. Fins ara, nosaltres li hem donat diverses oportunitats per a que ho demostre i no ho està fent. Arriba tard, va perdre 155 milions d'euros per a València i damunt va a contaminar cada dia més els nostres pulmons. Que torne a la senda del consens perquè ja fa tard i té un problema seriós. En la sala hi ha alguna pregunta més? Pues nosaltres no volíem anar-se'n d'esta roda de premsa sense intentar visualitzar el problema real que tenim. Ara estem parlant sobre la zona de baixes emissions i moltes vegades sembla que és una cosa concreta, però la realitat que tenim en València és que la ciutat està completament petada i el transport públic està fet caldo. Així que la senyora Català s'ha de posar a treballar sobre aquesta situació que ara li anem a demostrar què és el que passa en els carrers, que és el que ella no veu, i reclamar-li tant a la Generalitat com al govern central que el transport públic funcioni i posar-se mans a l'obra per a que la MT siga cada vegada millor i no passa això que ens estem trobant cada matí tant en la MT com en el metro com en les rodalies de la ciutat de València.